democràtiques, autònomes en els seus pensaments i accions, capaços de lluitar per una societat autènticament democràtica, socialment avançada i justa, que es proposi com a màxim objectiu la felicitat i el benestar dels seus ciutadans. Volem, en definitiva, que l'escola no només prediqui democràcia, sinó que també la practiqui, i en aquest sentit rebutgem la nova llei d'educació que atempta contra la nostra ja minsa participació als centres escolars. El professorat present compartint les demandes dels pares i mares, perquè veiem amb preocupació com es degraden les nostres condicions de treball, dia darrere dia, com s'escriuen les lleis sense ni tan sols demanar l'opinió d'aquells que es troben implicats en el seu compliment, com s'intenta eliminar la llibertat, la crítica del que hauria de ser un exercici de la nostra funció docent. El professorat patim l'empitjorament de les nostres condicions laborals, l'augment de la càrrega d'hores lectives, l'endarreriment en el cobriment de les baixes o la supressió del dret que el treballador té a estar de baixa per malaltia sense perdre el seu sou. Treballadors i treballadores de l'ensenyament públic observam estorats com allò que tant de temps i esforços va costar construir es desfà amb cada mesura que els nostres governants proposen. A poc, retallada a retallada, anant perdent qualitat en el desenvolupament de la nostra feina. Quan deim que l'educació és peça fonamental d'una societat democràtica, no ho deim com una frase feta. N'estan convençuts que no és possible construir una societat socialment avançada sense un sistema educatiu públic de qualitat i democràtic. L'alumnat que han vengut avui en aquesta assemblea som els autèntics protagonistes d'aquest procés educatiu que serà irrepetible a les nostres vides. Ens juguem molt i tenim dret a una educació de qualitat. Per tant, exigim que aquesta sigui excel·lent en tots els seus aspectes, des de les condicions d'estudi, necessitant laboratoris però també calefacció, fins a la gratuïtat que permeti l'accés als nivells superiors d'ensenyament a les famílies més necessitades. L'alumnat tenim molt a perdre i molt a guanyar i no podem acceptar de cap manera que es jugui pel nostre futur. És ben normal que existeixin diferències entre nosaltres, professorat, mares, pares i alumnat, a l'hora d'enfrontar-nos als reptes presents. Aquestes diferències les hem de debatre amb sinceritat i honradesa, sense egoismes, però no hauríem d'oblidar que coincidim amb uns objectius ben clars. Aquest és un món al revés, sense lògica ni sentit. Nosaltres som els protagonistes de l'educació i els nostres governants, en lloc d'actuar i posar-se al nostre servei, legislen contra els nostres interessos, com si l'educació fos una mercaderia més. Mares, pares, professorat i alumnat, necessitem conformar-nos com una comunitat educativa per frenar l'ofensiva dels governs contra l'educació pública. No vivim només una crisi, es tracta d'una nova època que provoca ja el sofriment de molta gent. Es vol acabar amb un sistema educatiu democràtic amb poca tradició en el nostre estat, però que ha costat molt construir. Un sistema ja carregat amb problemes i que ara corre el risc de convertir-se en una escola de segona categoria, que es degrada davant dels nostres ulls, de la mateixa manera que els hospitals públics seran la beneficència per a tots aquells que no es puguin pagar una assegurança privada. Amb aquesta assemblea i en l'aprovació d'aquest manifest, la nostra comunitat educativa manifesta la voluntat de seguir lluitant per una educació pública, científica, democràtica, compensadora de les desigualtats, afavoridora d'oportunitats per a tots els joves, eina imprescindible d'una societat autènticament democràtica, justa i socialment avançada. Moltes gràcies. Se constitueix com a també